L'Ajuntament ha ampliat un mes, fins al 28 de gener, el termini perquè els comerços i serveis afectats per la crisi econòmica derivada de la pandèmia puguin sol·licitar els ajuts que a finals de novembre va posar en marxa la regidoria d'Hisenda. Aquest paquet de mesures es destina a establiments que durant els mesos de març, abril i maig van patir una reducció dels ingressos com a conseqüència de la Covid. Per optar als ajuts municipals, la davallada ha de ser del 50% en comparació amb el mateix període del 2019. En el cas d'autònoms amb una antiguitat al repte inferior a un any, la referència serà la mitjana de la facturació mensual des de l'alta. La dotació total que l'Ajuntament posa damunt la taula és de 10.000 euros, amb un màxim de 200 per a cada sol·licitant. Els expedients els resoldran fins a exhaurir els diners. En cas que la convocatòria superi la partida pressupostària, es prioritzarà entre totes les sol·licituds.